Les seleccions espanyoles de waterpolo ja tenen el punt de mira a París. Els combinats absoluts estan concentrats al CAR de Sant Cugat a poc més d'un mes per a l'inici dels Jocs Olímpics. L'equip femení debutarà als Jocs davant França el pròxim 27 de juliol. La selecció, en presència sabadellenca, s'ha entrenat aquest divendres amb la selecció dels Estats Units, el principal rival de les espanyoles per la medalla d'or. Estem una miqueta per sota perquè nosaltres fa una setmana i mitja que ens hem juntat. Elles porten un any, o sigui que això és fàcil de dir. Però penso que estem en un molt bon camí per aconseguir donar aquest pas. I ara estem treballant, sapiguent on estem, on estan elles i on poden estar els altres equips, però amb molt de positivisme i sapiguent el que ens ve ara. Per la seva banda, l'equip de David Martín també s'ha entrenat avui al CAR amb la presència de Sergi Cabanes. Després de quedar-se fora les darreres Olimpíades de Tòquio, ara el sabadellenc veu la seva convocatòria més a prop. No hi ha cap dubte a la meva ment que tinc una gran probabilitat d'anar, però també m'estic mentalitzant per si no vaig. Llavors, sé que no serà la fi del món, hi haurà uns altres jocs, hi haurà més vida, i no vull que fotre amb la mateixa hòstia que em vaig fotre. Llavors, mentalment estic acceptant les dues opcions i estic treballant molt dur perquè vingui el que vingui s'acceptarà. La selecció espanyola masculina de waterpolo s'estrenarà a la fase de grups enfrontant-se a Austràlia. Serà el pròxim 28 de juliol.